Va començar la seva trajectòria fa 25 anys i avui ho celebra amb tots els honors. Seinsa s'ha convertit en aquest quart de segle d'història en empresa líder en el sector de l'electricitat industrial. Ha estat una llarga evolució fins a consolidar-se i convertir-se en referent, des de les seves instal·lacions, millorades i perfeccionades, fins als seus treballadors, peça indispensable en aquest avanç. Avui Seinsa es coneix ja en l'àmbit internacional i ho fa des de 1992, amb l'inici de l'expansió dels seus serveis arreu del món. Sèrie de projectes en la part d'empresa de Miquel Alimentació Grup, en el qual, en els moments d'avui, l'any 2007, després de 25 anys, s'han concretat en més, suposo que segur, més de 100 instal·lacions. Nosaltres sempre hem confiat en ells, crec que han sigut una empresa sèria i una empresa que ha complert tots els seus compromisos. Que és que jo ja els hi he involucrat i els hi deixaré claríssim què representa Seinsa per l'empresa i que representa la relació personal que hem tingut, i espero que tant uns descendents com els altres aquesta relació personal encara sigui, si és possible, millor la que hem tingut nosaltres. Sans un regard, reine de Saba. J'ai dit Aïcha, prends tout est pour toi.